a Vilatenim, derrota d'un Figueres que no es jugava res davant d'un Granollers que transforma aquest gol per part de Samu Obeng al minut 85 de partit. El Granollers queda i quedarà quart per la cua, evita el descens directe i baixarà o no en funció de si algun equip català de segona B també ho fa de segona B a tercera. Imatges de la feixa llarga on l'Hospitalet guanya per 2-0 a la Unió Atlètica d'Horta. El primer gol el fa Òscar García d'aquesta forma. Totalment imparable. És el cinquè gol d'Òscar García des de l'inici de la temporada. El segon definitiu per l'equip de Xavi Molist ha vingut arran d'aquest penal que ha assenyalat sense cap dubte l'àrbitre Ferrero Mansilla, un penal que ha transformat Ripoll. L'Hospi jugarà la última jornada al camp del Palamós, mentre que l'Horta rebrà el Reus B Cambrils. La Pobla encarrila ràpidament, al minut 6 de partit, la seva victòria davant del Castelldefels. Moja, a la primera no, a la segona amb l'esquerra sí. No pot aturar la pilota el porter del Castelldefels, Manu Martín. Moja està fent una segona volta extraordinària i ja comptabilitza 7 gols des de l'inici de la temporada. Ara veurem el segon, evidentment també de Moja, que es produïa al minut 58 de partit. A més, és un gol extraordinàriament ben elaborat per diferents jugadors de la Pobla, que entrena, recordem, Pavón, i que té a Moja, a l'àrea petita, com a protagonista d'aquesta última jugada. Hem hagut d'esperar el minut 70 de partit per veure el primer gol del Sant Andreu. Ton Alcubé la col·loca i és Alberto Carroza qui fa el primer gol del conjunt de Miguel Azparren. És el quart gol d'Alberto Carroza des de l'inici de la temporada i que encarrilava una victòria andreuenca que el col·loca al segon lloc de la classificació, superant així a l'Hospitalet de Xavi Molist. Pareu atenció al segon gol del Sant Andreu. És Alberto García qui porta la pilota. Es fica dins l'àrea. Ruleta, piruleta, punterón i cap dins. Tot un golàs típic de davanter centre. Habilitat, col·locació, control i definició. I així s'acaba un partit que deixa un Sant Andreu que rebrà la propera setmana al Figueres a l'estadi Narcís Sala. L'autor de l'únic gol del partit, David Toro, l'ha començat a la banqueta. Ha substituït a Carrión, defensa del Terrassa, al minut 9 de la segona. I al minut 89 del partit ha aprofitat aquest rebuig del porter del Río, del Cerdanyola, per marcar l'únic gol del partit. Insisteixo, minut 89. El Terrassa es queda cinquè amb els mateixos punts que la Pobla i jugarà la setmana que ve al camp del Castelldefels. Més de 600 espectadors al Nou Cerdanya per comprovar aquest empat a dos entre l'Europa i un Vilafranca que té amb Ramon Sardà un autèntic davanter centre. 13 gols porta des de l'inici de la temporada. Aquest és el primer que es marcaria a més molt aviat, al minut 15, al 26 també de la primera. Raillo marca l'empat a 1, tot i les protestes de diferents jugadors del Vilafranca, el col·legiat Díaz. El segon el tornaria a fer pel Vilafranca Ramon Sardà. Minut 15 de la segona i al 27 l'empat a 2 definitiu l'establiria David Jiménez. D'aquesta forma, no us ho perdeu. Tot un golaç rematant de cap, marcant el temps de la vella escola. 2-2, l'Europa quedarà setè i el Vilafranca nové. El Joan Baptista Milà, partit avorridot entre Sant Boià i Ascó, amb un empat a 0 final, un Sant Boià que quedarà 13è i l'Ascó 8è. Posarem un 10 als jugadors i cos tècnic del Sant Feliuenc que fan el passadís d'honor al campió de la categoria, l'Espanyol B, que ha resolt el partit al minut 56 amb aquest gol de Pipa. Una campanya extraordinària la d'aquest Espanyol B que des de fa setmanes ja prepara el seu enfrontament contra qualsevol campió dels altres grups de tercera divisió. A la Bòbila, a Gavà, han jugat dos equips que ja saben que la temporada que ve jugaran a primera divisió catalana. Aquest és el primer gol del Gavà, obra de Carlos García. Després d'aquest marcador, el Gavà queda penúltim amb 20 punts i el Vilassar últim amb 17. El segon i definitiu gol local el farà Àlex Quiereme, que podria ser perfectament un anunci del Corte Inglés, però és un extraordinari futbolista. La propera setmana, l'última jornada, el Gavà anirà a Cerdanyola, mentre que el Vilassar rebrà l'Europa. El partit al Sagnier ens deixa un Palamós que, tot i guanyant 0-2 al minut 80 de partit, sap que jugarà la propera temporada a la primera divisió catalana. Descens directe, tercer per la cua, malgrat aquest gol de Henry Hillham.
I aquest altre d'Isma Traoré, que aprofita el rebuig del penal fent el 0-2. Res semblava indicar que el Prat acabaria remuntant aquest partit, però comença bé. Per l'equip de Pedro Dolera, retalla diferències Alberto Padilla. 1-2. Al minut 87, Ignacio Rosillo fa aquest golaç i posa l'empat a 2 al marcador. I al minut 93 de partit, aquest gol d'Àlex Poves col·loca el Prat amb possibilitats de jugar al play-off d'ascens i envia el Palamós directament a primera divisió catalana. Es desata l'eufòria al Sagnier, final de partit 3-2. Bones notícies pel Prat, males pel Palamós. I aquests són els marcadors de la penúltima jornada del grup 5è de la tercera divisió. S'han marcat 20 gols amb 5 victòries locals, 2 empats i 3 victòries visitants. La classificació final que encapçala l'Espanyol B, campió de Lliga, amb 87 punts, seguit de Sant Andreu, que és segon amb 68, els mateixos punts que l'Hospitalet, i la Pobla és quart per gol a veraix amb 63 punts, els mateixos que el Terrassa. Prat és sisè amb 60 punts. Europa i Escó tenen 57. Per la zona mitja, Vilafranca, Figueres, Horta, Cerdanyola, Sant Boià, Reus B, Cambrils, Sant Feliuenc, Castelldefels, Granollers amb 37 punts i en descens directe ja primera divisió catalana la propera temporada, Palamós, Gavà i Vilassar de Mar.